històricament segur que moltes famílies han jugat un paper que podríem dir que ha estat massa paternalista, i això ha dificultat moltes vegades que les persones amb problemes de salut mental puguin arribar a desenvolupar o a recuperar moltes capacitats. Al final sempre diem que el tractament de les problemàtiques de salut mental depenen de l'aspecte farmacològic, del psicològic, del suport psicològic i de l'entorn social. I dins de l'entorn social la família és un aspecte fonamental, de xarxa de relació, de suport, d'ajuda. El que volem és que les famílies també tinguin les eines necessàries per poder exercir el seu paper de la forma més adequada possible, que això no sempre existeix. Hi ha uns dispositius especialitzats per ajudar a l'atenció en salut mental a l'atenció primària i això només està en el 50% dels CAPs. El paper de la societat civil és absolutament imprescindible i jo crec que el que ha de fer és créixer. Però hem de fer això compatible amb tenir organitzacions professionalitzades. Jo crec que en aquest sentit nosaltres tenim un molt bon equilibri, estem molt satisfets d'aquest aspecte. Creiem molt en aquest model, participació civil dels propis interessats, i en aquest sentit el que volem i el que ens agradaria és que cada vegada les persones amb problemes de salut mental, i no només els familiars, juguin un paper important en la defensa dels seus drets, i això és el que estem intentant impulsar, i fer això, fer-ho compatible amb un equip professional. I jo crec que hem d'intentar buscar altres vies més que passin per la participació sense l'aportació de l'administració pública, com passa en altres països. Crec que hem de buscar mecanismes que les empreses vegin que la participació de persones amb discapacitat en el seu entorn laboral els hi suposa un benefici clar des de molts punts de vista. En el 85% de pel·lícules de Disney hi ha un personatge que està boig i és dolent. Si tu vols trencar l'estigma, el que has de fer és que persones amb problemàtiques de salut mental vagin allà, els expliquin la seva situació, però en contacte directe, persona a persona, és l'única via. Està creixent clarament el nombre de persones diagnosticades i tractades. Això no vol dir que estigui creixent la problemàtica de salut mental. Segurament el que vol dir és que, com a societat, tenim més capacitat d'identificar-la. Home, doncs a mi m'agradaria compartir un tallat, que encara hi ha oportunitat de fer-ho, amb el José Luis Sampedro, un escriptor que m'agrada molt i que trobo que és economista, escritor, una persona que em sembla que és molt sàvia, una persona molt sàvia.